L'exalcalde de l'Ametlla de Mar, Andreu Martí, ha sortit de la presó i està en llibertat provisional des del 20 de juliol. Martí ha pagat la fiança de 600.000 euros imposada pel jutge del jutjat d'instrucció número 1 del Vendrell, que en el marc de la peça separada número 6 de l'anomenat cas Torredembarra investiga una presumpta trama de corrupció i blanqueig entorn la consultora Efial. Segons fonts de la investigació, la defensa de Martí hauria presentat un aval solidari a nom d'una tercera persona o societat. Dels 11 detinguts en l'operació tèrmica que va esclatar fa unes setmanes amb escorcolls policials a diversos ajuntaments catalans i ebrencs, només Martí i el propietari de la consultora investigada, Antonio Martos, van ser enviats a presó provisional. Martos ja va pagar la fiança de 150.000 euros que se li va exigir. Entre altres, el jutjat d'instrucció número 1 del Vendrell investiga les relacions entre Efial i la societat municipal La Cala Gestió. L'Ajuntament de l'Ametlla de Mar es personarà com a acusació particular.